primera part de l'escola d'estiu hem pogut participar tots junts en una activitat col·lectiva que ens ha dirigit l'Escola d'Arts en Viu. Tots nosaltres teníem un tub a les nostres mans i l'hem fet bufar i entre tots doncs, hem construït, com si fóssim una orquestra de vent, doncs, peces musicals.